No es pot saber què feu ara. Què esteu fent ara? No tinc prou amb els de manteniment, que som els pallassos amb tots amb bojos. A veure, vosaltres dos, què esteu fent? Què esteu fent? Ara no sé. Ara no és el moment de netejar. Què ens han dit?